una sèrie de càmeres que estan col·locades per tot l'àmbit de la peatonalització, i en aquests casos van passant vehicles, de seguida sabrem si és autoritzat o no autoritzat. Les tenim instal·lades en diversos punts, que és... Aquesta setmana ja vam començar en Santo Tomàs i esta nit ja es pintarà País Valencià, carrer Casablanca i sobretot ja tindrem el que és el control de semàfors a partir d'esta nit, el previst per al dilluns. Les sancions oscil·len entre 600 euros, que és la més greu, que pugui ser l'obtenció de l'autorització falsejant dades, però la d'entrar en l'àmbit de la peatonalització sense tindre autorització, que és la més comú que pugui passar-nos, però estarem parlant de 200 euros. Així, la qüestió no és el tema de la sanció. És cert que en el comès de tot procés i més com este, el que anem a ser molt flexibles, hem de ser molt flexibles perquè la gent no s'enca a sancionar. Comprenem que són situacions noves, comprenem que la gent ha de, en aquests dies, acostumar-se, però també tenim la capacitat que si algú, reiteradament i per un interès distint del que tots defenem, entrar en l'àmbit de la peatonalització, també tinguin l'opció que marca l'ordenança per poder-lo sancionar. Hem de fer-lo ja com si fos el dilluns. A partir de demà, és... posarem una senyalització provisional. Hi ha uns permisos de càrrega i descàrrega, que és la modalitat que utilitza principalment els comerciants i els proveïdors dels comerciants, i després estan els permisos de residus particulars i de garatges sobre. Els permisos d'entrada són per a les persones que estan empadronades, no per a les persones que tenen un pis en el centre, per a les persones que estan empadronades i són residents en el centre. A vegades ens pregunten que per què tenen que ser empadronats. Si es doneu compte i nosaltres volem a la llarga ampliar a altres zones dels barris, a altres zones de la ciutat, el tema tant dels aparcaments intel·ligents com les possibles peatonalitzacions, hem de tindre que la gent siga també beneficiària del que estigui empadronat. És a dir, si nosaltres tenim una persona que viu en un altre barri i en mesos prenem una decisió de fer zones exclusivament d'aparcament per a residents en altres zones dels barris, hauràs de decidir en quin barri estarà empadronat per a ser beneficiari d'aquests permisos. Per tant, ara només som en el cas dels empadronats. Este sistema de càmeres el tenim en el Departament de Mobilitat, també el tenim en Policia Local, es pot controlar des d'allí, però el volem gestionar des del Departament de Mobilitat. Els professionals de totes les activitats van a tindre-ho molt millor, perquè depenent de la casuística podrem anar ajudant aquest col·lectiu de professionals, però n'hi ha qui ara el sorprèn i diu, no, és que jo ara que no podré aparcar en el carrer Sant Llorenç, no, és que ja no pots. Nosaltres el que volem és diferenciar el que va utilitzar, perquè nosaltres hi ha empreses que ens han demanat el permís per a circular per al centre, i per a circular per al centre no, per a fer feina en el centre tota, facilitats per als comerços totes, facilitats per als professionals que es dediqueu a una activitat totes, ara tindré un permís per a circular per al centre o no.